que surti el 7-5. Els quatre grups polítics en oposició es van mostrar en contra de les dues modificacions que la CUP proposava per l'ordenança reguladora sobre la verificació d'habitatges buits. Tot i així, aquesta va quedar aprovada inicialment pels vots a favor dels nou membres de l'equip de govern. El primer d'aquests dos canvis aprovats es centra en el procediment de diagnosi. El segon punt, que va generar controvèrsia, afecta l'objecte de diagnòstic. S'afegeixen els propietaris particulars, a més de les entitats financeres. No, jo penso que les mides i aportacions que estem fent de detecció, les noves de detenció i sol·licitud d'informació aquestes, em perdonaran, però penso que són un pèl estalinistes. Vull dir, jo, això de les dades sobre la taxa de residus, els comprovarà la propietat de l'habitatge i sol·licitarà la nota simple i el registre de la propietat, vull dir, només falta que exigim que vingui el propietari amb el DNI a la boca. Personalment jo ho trobo excessiu. Jo penso que hi ha molts casos personals i que pot crear realment doncs, problemàtica. I no precisament amb gent que benestant, vull dir, amb gent que estigui fent un ús i un negoci amb el tema de la vivenda, sinó que és el seu mitjà de vida, que potser per unes circumstàncies personals han canviat, no? I això els pot afectar. Jo crec que amb això aquesta ordenança neix amb una debilitat jurídica que crec que encara estem a temps de corregir. Per tant, nosaltres el que demanaríem és que aquest punt quedés sobre la taula, es convoqués novament la comissió informativa per estudiar les al·legacions presentades per la CUP i veure si són procedents incorporar-les o no incorporar-les. Després, una de les coses que també, dintre de les propietats, que diu propietats, també hi ha vivendes de segona residència. Què farem amb aquestes vivendes de segona residència que per circumstàncies la gent no hi viu? Viu un cop al mes o no venen en tot l'any, com es tractarà aquest cas, no? Hi ha molts casos, per tant parlem-ne i després podem decidir entre tots què hi podem fer i què aportem, no? Benet Fuster, de la CUP, va apuntar que el debat ja s'havia generat a la taula d'habitatge i va reiterar que el text no havia canviat més enllà del canvi d'entitats per particulars. Per la qüestió de l'estalinisme en tot cas es va aprovar al Parlament de Catalunya perquè les mesures de detecció que hi ha en aquesta ordenança són un calc de les que hi ha a la llei pel dret a l'habitatge. La definició d'habitatge buit, i també per tranquil·litzar el senyor Bat, és bastant clara i, per exemple, els casos de dependència n'estan exempts, com també ho estan, òbviament, el que són segones residències. El problema que tenim, a més aquí a Cardedeu, és que ara podríem repassar una infinitud de casuístiques personals extremadament preocupants i quasi lacrimògenes, però en realitat no sabem què tenim. Sabem que hi ha un cens de l'any 2011 que ens diu que hi ha 700 i tants habitatges buits, sabem que n'hi havia 450 pràcticament en el cens anterior i per tant entenc que hi ha com a mínim dos terços del parc vacant de Cardedeu que no són entitats, o sigui, no són d'entitats financeres, sinó que són habitatges que ja existia i que toca saber exactament de qui són i quines necessitats tenen i quina raó justifica que no estiguin al mercat o tenint un ús. L'oposició va demanar en bloc que l'aprovació de l'ordenança quedés sobre la taula per estudiar les al·legacions presentades, però l'equip de govern va decidir tirar-la endavant. Jo apel·lo sempre a la nova política, fer una política diferent i sincerament, no ho hagués dit, però l'oposició ha fet una proposta de ser partícip d'un tema, millorar-lo, en tot cas posar-lo en stand-by i m'hagués agradat el gest del govern de parar la mà a aquesta proposta que s'ha fet de manera respectuosa, amb arguments, simplement això. Un, urgeix, i dos, el debat el mantindrem en els mateixos termes tants dies com el prolonguem, em sembla que tenia sentit tancar aquest tema. Difícilment em convenceràs a mi de res i difícilment et convenceré jo a tu de res si el que trobes que és difícil o inacceptable és sancionar privats. No sé si puc contestar. Sí, és molt breu, sí, perquè si no entrem en una dinàmica... Només és dir que no em referien al contingut, sinó en el gest.